Quan separam els nostres residus de paper i cartró al contenidor blau, aquests van a la seva planta de tractament, on es reciclen i es converteixen en nova matèria primera per fabricar productes que utilitzam a diari. La capsa dels cereals, els folis usats, si els separam bé, podrem fer que es transformin en nous productes. El paper i el cartró que tiram al contenidor blau arriba a aquesta empresa de Bunyola. Aquí el preparen per enviar-lo a diferents empreses transformadores de la península. Quan torna a les illes, arriba, per exemple, en forma de bobina de paper de diari. Una part d'aquestes bobines està feta amb paper ja usat. Reciclant una tona de paper s'estalvien 130.000 litres d'aigua, 9.600 kWh d'energia i, entre d'altres beneficis, es millora la qualitat de l'aire i de l'aigua. Abans de tirar el paper i cartró, pensa que li pots donar una segona vida. Tots junts ho podem aconseguir, perquè en qüestió de residus, separar ens uneix.